que sentiu tot aquest clam, la força i ràbia de la gent. Són les veus de tot un poble que no serà esclau mai més. Mil cors, un sol bategar, tenim molt clar on volem anar. Cap a un país nou, digne i lliure on viure el demà. Sigues ferm al meu costat, tot i que el canvi et faci por. No pot ser... I dissenyat per Mallessi a la Conca de Barberà. No tenen suficients manilles per dur-nos a tots a presó. Que sentiu tot aquest clar. Per Mallessi, de primer. Tenim autobusos, persones de l'ANC i la Nova de la Comissió 21 d'Octubre de Sant Quirze del Vallès, de l'esclau mai més, mil cors, un sol de la CDR de Súria, de l'ANC de Sant Manet, algun grup, si us plau, ho dieu. Els d'aquí. Endavant, geganters de l'Espluga. Thank you.
emocionat de poder sentir-vos i que sigui el soroll que fa amb les mans. Escolteu, em sentiu bé? Sí! Molt bé. Sou molts? Sí! Sou molts. I no heu defallit durant tot aquest any de repressió indigna, i això és la dada més important de totes, de tot el que he passat durant aquest any llarg, que portem sent víctimes tots plegats de la persecució penal, que és la teva dignitat. I ho he dit molts cops i vull tornar a dir, tu, igual que els companys de Lledoners, igual que la Dolors, sou el mirall. Sou el mirall on tot un país veu reflectida la seva dignitat. Perquè esteu fent del vostre empresonament un testimoni de coratge. I esteu fent del vostre empresonament un testimoni de compromís, i per això sou el mirall del millor que té la nostra gent i sou el mirall del millor que té el nostre país. Cada dia us pensem, al matí, a la nit, cada una no sé si em sents, però també una abraçada que vull que rebessi. Vindrà un dia que serem lliures, vindrà un dia que tu sortiràs de la presó, vindrà un dia que nosaltres tornarem a casa. I aquest dia, el dia de la vostra llibertat i el dia de la nostra tornada, ha de ser el símbol de la llibertat de tots. Ha de ser el símbol de la llibertat col·lectiva. Ha de ser el símbol de que hem aconseguit guanyar aquesta batalla democràtica per la nostra llibertat i per la nostra autodeterminació. A tothom, la llibertat dels que volem la república, la llibertat dels que no la volen, que també ells seran beneficiaris de la república. No ens rendim, Carme, no ens rendim. Que l'any 2019 ens acosti casa a tots, ni que sigui una mica. Llibertat! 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 Conseller. Sí. Escolteu, jo només em puc preguntar si algun país, si algun moment de la història hi ha hagut l'acompanyament que s'està fent als presos i preses, als tres centres de Catalunya, a Figueres, a Lledoners i aquí, de tot el poble, acompanyant i fent costat als nostres estimats amics i amigues tancats injustament. Jo crec que és un fet inèdit a la història del món que a tres centres penitenciaris estigui fent aquest acompanyament de solidaritat, d'estimació i de posicionament ferm i rodon en contra de la injustícia, en contra de la brutalitat, de ràbia continguda que tots tenim a dins. I està bé que la tinguem perquè ens dona força per seguir dempeus, per seguir cantant, per seguir ballant, per seguir fent cultura. I d'aquesta manera sabem que segurament la cultura, jo dic, no ens farà lliures. Però el que sí que és segur és que la cultura ens fa lluitar amb més dignitat, amb tota la dignitat del món. I això sol, jo crec que ja vol... Sí, no hi ha monedes. Una gran abraçada a tots i totes. Canteu, balleu, no esteu sols! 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 Sabem que no estem sols, ens arriba ara a través del telèfon, però ens arriba el dia a dia amb els missatges, amb les cartes, amb les visites, amb els records, amb les abraçades que ens venen de part de tothom. Ho sabem i ho agraïm molt, molt i molt. Conseller Puig, els directors d'orquestra em diuen que estan disposats, si vostè pot escoltar, un trosset del cant de la Senyera cantat des de Mas Enric amb la Carme Forcadell. I tant. Aixequem una senyera que ens farà
hem fet possible les nostres veus, els nostres caps, les nostres cultures, tot el prou que hem pogut, perquè sàpiguen que estem al vostre costat, conseller. Moltes gràcies a tots i totes. I agraïm a Orfeo també aquesta fantàstica interpretació. Tots! Tots! Tots!